Sí, cap problema. Les tres estacions de trio van obrir a poc amb diferent nivell de servei, depèn de la situació geogràfica de cada una. Al final, molt positiu per el tema de la venda de forfet de temporada. El forfet de trio va portar una solució. A qualsevol estació la gent era content de comprar el forfet de temporada de trio i al final portem un servei segur, que sigui un client habitual de Formiguera o de Cambra d'Ase o de Porter ha trobat un servei. Això és molt important i al final portem un 20% més de venda per al tema del forfet de temporada. Donc al final una Purissima amb una neu, poca neu, s'ha de dir que la veritat, poca neu, depèn del lloc i a poc entrem, a poc cada estació puja el seu nivell d'innovació i molt positiu. Al final, el primer contacte amb els clients per trio són molt positius. Exacte, sabem que cada any és igual. La setmana abans de les vacances de Nadal, sabem que hi ha una freqüentació molt baixa. I tot això aprofitem d'aquesta setmana per fer tots els exercicis de pràctica de securs, per fer una formació amb tot el personal i estalviem càrregues de funcionament també i sabem que el dissabte del primer cap de setmana abans les vacances de Nadal serà el punt de començament d'una temporada que segur serà molt bona per tothom. Aquest tres perquè al començament les institucions van demanar a totes les estacions de fer com un grup global. Les Angles i Font Romeu tenen una visió una mica diferent, amb especialitats més grans i sol tenen una previsió de fer inversió i tot això. El punt d'aquestes tres estacions era que les tres tenen quasi el mateix volum de negoci, el mateix nivell de freqüentació i les mateixes problemàtiques. I tot això, com podem fer? Tots tres tenim els mateixos problemes i la solució n'hi ha a les institucions que el porten. Tenim la llibertat d'anar junts. Els alcaldes van fer aquesta conclusió també i és per això que els tres es va fer com un era natural de compartir aquesta cultura d'estació familiar, artesanal i de compartir les coses. És per això que els tres van començar a treballar junts fa 2 anys per dir què podem fer. Com geogràficament tenim cada entrada del lloc d'Alta Cerdanya, al Conflent, al Capcir. I tenim una posició estratègica per fer una acollida i per compartir la nostra visió del esquí, de la muntanya i de la cultura de muntanya. És per això que el tres es va fer com 3 companys que s'ajunten per fer una cosa. Alors a Formiguera és un telemix, és un remuntador amb cabines i cadira, perdona. I també a Cambra d'Ase és una mica diferent. A Cambra d'Ase n'hi ha una part per a millorar tota la neu de cultura, la neu, i de posar un punt d'aigua com un llac, però no és només això, és també una reflexió global amb tota l'estació. N'hi ha molt telerastre i s'ha de canviar tot això per nous remuntadors, telesquí amb enrouleur, telesquí desembregable
I tot això treballem per fer una estació des d'Eina fins a Sant Pere amb una nova gestió dels remuntadors. No es veu tan espectacular qu'un telecadira, mais sera 10 punts spectacular, 10 punts amb reformes completament, un canviament total de cada entrada de estació de Cambrils. Alors, als 12 mesos de l'any n'hi ha dos possibilitats, neu i sense neu, estiu, hivern i entre els dos. Cada inversió pot funcionar estiu i hivern. Per exemple, al telecadir de la mina podem aprofitar d'un site extraordinari per arribar fins aquí, baixar per les mines, trobar tenim molts projectes per acompanyar la gent, per canalitzar la gent i per portar un altre servei, restaurant d'altitud, una altra forma de negoci. Per exemple, a Formiguera, el Telemix nos donarà la possibilitat de portar abans tots el cotxe a l'estiu, pujant fins a dalt de l'estació de Formiguera. Amb el telecadir mixt amb els cabines, els cotxes s'aparcaran al començament de l'estació i la gent no pujaran amb cotxe fins a dalt de tot, com ara, cada dia hi havia quasi 200 vehicles a dalt, pujaran amb el remuntador. I amb això podrem fer BTT, la gent dins l'antic camí sense cotxe pot passejar totalment tranquil·lament. I també a Cambra d'Ase tenim moltes possibilitats per portar la gent al Pla del Cambre, que és un lloc increïble. Volem fer també un restaurant, utilitzar el telecadira, també fer un refugi. N'hi ha moltes possibilitats i a poc, a partir de l'any que ve, farem coses per tenir altres activitats. Podem llogar bicicleta, podem fer restauració amb productes locals. Tot això és per fer una acollida tot l'any dels clients i donar una activitat diferent a part del ski. Alors, n'hi ha dues coses. La primera cosa és que l'objectiu és d'obrir el dissabte 17 de desembre el telecadira a tots els clients. Sent a punt de d'arribar a fer això. Ara netegem el punt de retorn, tota la feina fem les finicions. I això és un molt bon senyal també per al funcionament. Un treball molt llarg, fa quasi 10 anys que treballem, que sabem que s'ha de canviar el telecadir antic, que tots els clients demanen quan canviaràs el telecadir de la mina, 15 minuts per pujar, tot això és una història una mica antic. La realitat és que l'ajuda del departament, de la regió i l'altra part és de l'Ajuntament de les 3 estacions va donar el senyal per fer el punt de començament per fer inversió dins cada estació. I tot això, el projecte era de canviar per un telecadir de segona mà. Al final, els constructors només fan 9 telecadires perquè on s'hi plaça que al final s'hi posen 4 places tens més de vehicles de cadira i al final el preu és quasi igual i també de pujar una mica més amunt era una evidència, una lògica total que tota l'estació comença des d'aquí al final i era dins tots els plans escrit d'aquesta manera. I per als clients, per
per compartir un punt de vista excepcional. Pots mirar d'aquí fins a quasi Toulouse, de l'altre costat, la part de l'Andorra, la part d'Espanya, i una vista increïble. S'ha de compartir amb tots els clients i tothom ara pot pujar fins aquí i estem a 30 minuts si agafes el esquí de muntanya a un pic de 2.700 metres d'altitud i això és molt important. El treball més gran és el treball polític que van fer tots els alcaldes de la Vall de Carol, els alcaldes de Cambra d'Ase i l'alcalde de Formiguera, d'anar junts i de compartir les coses. I tot això amb l'ajuda del departament i la regió era un projecte de territori per donar una segona vida a totes aquestes 3 estacions. I també és el primer punt d'investiment. L'any que ve farem altres coses a Formiguera i altres encara a Cambra d'Ase. Tot això és Trio. Trio va amb innovació adaptada amb el context climàtic i porta a cada vegada una nova proposta del client. Alors, de primer, de dir que és una revolució. Amb aquest telecadira, que és un poma, amb 6 places desembargables, té una capacitat de 1.490 esquiadors per hora. Amb un desembargable pots pujar quasi 2,5 vegades més ràpid que abans. Abans un telecadira fix puja a 2 metres per segon. Amb aquest pots pujar a 5,5 metres segon. Això vol dir que si abans eren 14 minuts per pujar, ara amb 6 minuts pots arribar fins a dalt. Fer 500 metres de desnivell entre al baix a 2.050 fins aquí a 2.500 metres d'altitud. Tot això amb un confort per al client. Les cadires són molt confortables, desagreables quan puges va a poc i després va més de pressa. Com que són cadires que pesen molt, el vent pot bufar fins a 80 km per hora i era molt important. Sabem que a la mina hi ha vegades on hi ha molt vent i aquest no pots pujar amb 80 km de vent. L'altra cosa és la possibilitat també de tenir una maîtrise de conèixer l'energia que gastem. Amb aquest nou tipus de telecadira sabem exactament la potència que s'ha de posar. Hi ha un funcionament que és molt fàcil d'adaptar. Depèn de la freqüentació, la seguretat també dels clients. Càmera tot al començament, a l'arribada tenim una gestió dels clients amb molta seguretat. Tot això és una innovació, és una revolució. I l'altra cosa també és que de tenir un antic telecadira costa molt car, igual que un cotxe. Hi ha un moment on s'ha de dir, bueno, me'n vaig a fer reparació, me'n vaig a fer tots els normatius que s'ha de fer o me'n vaig a canviar el cotxe. I al final el més fàcil era de canviar el telecadira. I quina sort de tenir un telecadira de nova generació dins un lloc on sabem que n'hi ha neu per molt temps. La mina és un lloc increïble amb neu natural i tot això donem 20 anys de vista davant nosaltres. Això és molt important quan fem una immersió. El passatge és un punt de trobada. Un apuntament el dissabte 17 de desembre de venir amb nosaltres compartir aquesta immersió, compartir aquest punt de vista, provar les noves pistes també i de venir amb nosaltres per compartir aquest moment de festa a la muntanya